La consellera d'Educació, Investigació, Cultura i Esports va confirmar de la mà de Vicent Marsà que el centre Cefire tornarà al CIRA per el present curs amb una formació plurilingüística. Es tracta de recuperar un servei educatiu de formació i investigació del professorat, siguent un dels 3 centres de formació específica. Enguany hi haurà un nou centre de formació del professorat a la comarca de la Ribera i en concret serà el centre específic de plurilingüisme, és a dir, un centre en el que volem desenvolupar tota la recerca al voltant del plurilingüisme, un repte importantíssim que tenim a les nostres comarques, que els nostres xiquets i xiquetes aprenguen bé les diferents llengües que tenim al territori, també l'anglès i altres llengües, i serà cabdal per al nou sistema educatiu valencià. Per això hem volgut que estigui a la Ribera i que estigui en concret al CIRA i que este curs es començarà ja a posar en marxa. Per tant, molt contents de poder-ho anunciar i que la Ribera torna a tindre el centre de professorat i en aquest cas un centre específic que reflexionarà al voltant del plurilingüisme. La creació d'aquest servici forma part de la nova política educativa del Govern de la Generalitat Valenciana que vol garantir l'ensenyança de les dues llengües oficials i la incorporació de l'anglès en el currículum educatiu.